vale? O sigui que ens hem d'anar apretant bé, perquè això hem d'aguantar, encara no ha començat, o sigui, haurem d'aguantar el tiró, perquè encara no ha arribat, vale? I ja dic, i això és el que puc comentar. Paciència, tranquil·litat i intentar, doncs això, ànim i força i aguantar, ok? I això, després d'aquí, doncs bueno, mira, jo tinc, ara m'està fent coses rares la Roe. Xavi, bueno, Jordi, si noteu oscil·lacions o noteu alguna raro, vale? És la Roe, que a vegades me fa pic, i jo penso que tinc un fals contacte a l'antena, potser amb algun tram de l'antena, o alguna avaria, o potser el coaxial, no ho sé ben bé, vale? I més que res que és que jo també tinc algun problemeta per aquí. Mira, ara m'ho està fent una altra vegada, me cago en Déu. Endavant! Carai, no és el coronavirus, el passa que estic una mica refredat. Endavant, i això és així. Ho trobarem amb un humor, això. 3 a 4 3. Eco Alfa 3, Hotel Serra Lima, bona tarda. Perdó, sí, tu passat a tu, Jordi. 3 a 4 3 i que ha fallit. Tenim un altre senyor. Sí, Hotel Serra Lima està cridant. R. Vale, copiat tot el comentari, Josep, cap problema. I cuida't de tos. Això amb un xupito de whisky se'n va tot avall. M'ha semblat sentir Hotel Sierra Lima. Hotel Sierra Lima, estàs aquí endavant? Sí, correcte. Eco Alfa 3, Hotel Serra Lima, des de Vilanova i la Geltrú. Vinga, es copio EA3 Alfa Quebec Radio, em sembla que ets. M'arribes molt fort, l'altre company d'aquí del Baix Penedès també m'arriba bastant fort, però l'altre company que també es diu Jordi no el sento, És Eco Alfa 3, Hotel Serra Lima, Jordi de Vilanova, endavant. Perfecte, Jordi. Doncs bé, ja sou 2 Jordis, a l'AQR, Alfa Quebec Radio, que està a Barcelona, tenim el Josep, a l'Índia Alfa Kilo, que està a la Bisbal del Penedès, i tu que estàs a Vilanova i la Geltrú. El que et modula és el Xavi o Frank per la ràdio, a la por de Franqui. Estic a Sant Cugat i et copio amb un 5-6 la mar de maco, Jordi. Un 5-6 la mar de maco. Llavors, repasso senyals. 5-8 pel Josep i 9 més 5 pics de 10 pel Jordi. Jordi, jo et torno el canvi a tu i passa-li tu a l'altre Jordi de Vilanova. A veure si l'heu copiat tots. Endavant, AQR, grup Charlie Charlie.
gràcies per passar-me el canvi. Aviam, Jordi, 3 Hotel Sierra Lima, salutacions, bona tarda, benvingut al QSO, ok? Per lo que he escoltat, a l'amic Xavi l'escoltes i a l'amic Jordi no et costava molt o no l'escoltaves o alguna així, vale? No sé si has escoltat a l'amic Jordi, vale? Ell diu que algú escolta, vale? Però no t'entenc com per entendre el que dius que no, vale? Això, algú així ha comentat, I ja dic, jo, bueno, suposo que te'n recordes de mi, ja l'altre dia ja vam parlar a 2 metres, sembla que vam parlar, vale? I, bueno, ja em diràs, vale? Jo soc el 3 Indi Alfa Kilo, ens coneixem en persona, Jordi, vale? Que vam parlar per WhatsApp també l'altre dia. I això, doncs res, benvingut. Pregunta a Jordi, sisplau, que comentis a veure en quines condicions estàs treballant, perquè diu que, clar, que no t'escolta pràcticament i, clar, i no sap per què. Vale? Tu estàs més a prop, estàs allà més a prop de Barcelona, vale? Sentis una mica a veure en quines condicions estàs treballant, ok? I una cosa, Jordi, abans havíem fet un comentari de fer una prova a 2 metres. Això quan vulguis, fem la prova, cap problema, un dia que tu estiguis preparat, que tinguis l'equip a punt i tal, ho fem. Jo a Barcelona arribo, vale? No hi ha problema, però depèn de la freqüència i a vegades la meva antena treballa millor amb unes freqüències que a d'altres, no? Ho dic perquè el tema amb el Jordi, amb l'Hotel Sulu Juliet, hi ha vegades que parlem, però ells hem de canviar les freqüències perquè a vegades no ens escoltem bé, i llavors canviem de freqüència i llavors sí, però amb la teva ubicació, Jordi, jo penso que a 2 metres no tindríem problemes, penso. Ja ho provarem, ok, Jordi? Li passo amb el Jordi a l'Hotel Sierra Lima, vale? Que faci una mica el comentari i després ja continuem. Endavant, no em vull estendre més. Endavant, Jordi, 3 Hotel Sierra Lima, 3 Indi Alfa Kilo, endavant. Vinga, salutacions per la Bisbal, A3 Indi Alfa Kilo, cap a A3 Alfa Quebec Ràdio, i a l'Eco Alfa 3 Charlie, el Frank. Ostres, m'ha fet una sorpresa aquí de sentir-lo, també el coneixo en vertical, ja que em va patrocinar una QSL i, hosti, m'ha fet molta gràcia sentir-lo per aquí, m'arriba fortíssim, una senyal, ara no recordo, crec com un 9, però un radi molt fort, molt fort. Les meves condicions per la informació per A3 Alfa Quebec Ràdio, estic amb una Delta Loop per 11 metres, vale? A 1 metre d'alçada de la taulada, o sigui, la tinc molt baixa, i cap a Barcelona ciutat ho tinc bastant malament, està tot el massís del Garraf que m'impedeix bastant arribar a Barcelona. Jo ara, aquesta última transmissió, el sentia fluixet, ho estic gravant tot, porto ara uns 8 minuts, ara 9 minuts aquí de gravació i el sentia una mica fluixet, però més o menys tot el comentari l'he sentit, un radi 3 raspat i el anava sentint prou bé, o sigui que cap problema. Li passo cap a l'A3 Charlie i escolto comentari i quedaré correcte que per aquí coteig m'estan demanant i no puc estar més estona, però m'ha fet molta gràcia de sentir a l'A3 Charlie, ja et dic, fortíssim. Endavant per tu, A3 Charlie pel grup, Eco Alfa 3 Hotel Sierra Lima, entrega. Vale, Jordi, perfecte. Que bé, hòstia. Ara ja sé qui ets, Jordi. Hòstia, una abraçada molt forta. Us he posat l'antena cap a vosaltres, ara segurament el Jordi i l'AQR heu patit una mica, després li tornaré a posar l'antena cap a ells, però més que res per determinar ben les senyals. En aquest moment Indi Alfa Kilo em fot un nou passat, Jordi, tu, Hotel Sierra Lima, em poses un 6-7 molt potent, molt maco, i, bueno, content d'escoltar-te per aquí, Jordi, molt content d'escoltar-te. Fotia molts dies que no ens veiem, i és una satisfacció. Bueno, jo us poso una mica de gravació a vosaltres dos, després li faré al Jordi i així veureu com sortiu. David, senyal quasi 9 més 10, vale? Quasi 9 més 20, amb un radi 5, fort, clar, sense cap problema, Abans no és veritat el que diu el Jordi, això no anava bé, perquè ara sí, ara ha canviat bastant el tema, M'estan demanant, no puc estar més estona, però m'ha fet molta gràcia de sentir a
Charlie Charlie, ja tinc, fortíssim. Endavant per tu, 3 Charlie Charlie pel grup, Eco Alfa 3 Hotel Sierra Lima, entrega. Molt bé, doncs així sortiu, companys. La mar de bé, arribeu aquí per Sant Cugat com una bomba, tranquil·líssimament i tot, doncs, a pedra de boca, com diuen. Vale, doncs li passo el canvi al Jordi i jo ara tornaré a posar l'antena perquè si no ell segurament patirà. AQR, grup Charlie Charlie, endavant Jordi.